Barcelona és una ciutat molt, molt oberta, molt cosmopolita, i conviu gent de moltíssimes procedències, de països europeus, asiàtics, africans, una mica de tot arreu. I aquesta convivència jo crec que és bastant, bastant bona. Sempre hi ha coses a millorar, però és bastant bona. I jo crec que això fa que aquesta obertura de la ciutat, doncs la gent es senti part d'aquesta ciutat. I crec que d'alguna manera la clau per acollir totes aquestes cultures, totes les persones d'altres orígens, d'altres religions, etc., la clau és precisament que tots i totes formem part d'una ciutat i hem de ser tots i totes ciutadans de la mateixa categoria. És a dir, no ha d'haver ciutadans de primera i de segona. Per tant, en tema de drets, en tema de reconeixement d'aquesta diversitat, en tema de participació en tots els espais, doncs crec que tots els veïns i veïnes de Barcelona han de formar part i fer part de la construcció de la ciutat.